A continuació, a les golfes. Aquí Montse Adán amb el comerç de proximitat al Mercat Central de Tarragona. Avui, la meva còpia, la Montse Adán, consellera, reaccionarà a la cançó que hem fet sobre les compres del mercat. Quin tema serà? Com reaccionarà? Esbrinem-ho. Les golfes, amb Adrià Requesens i companyia. Bon dia! Bon dia! Oi, com estem de la veu? Ui, una mica millor, però encara... Esmorzant, eh? Home, clar, i aquí al mercat? Home, no pot ser d'una altra manera, com cap altre lloc. A veure si la Montse autèntica sap. Què prenc pel matí? Un cafè amb llet. Amb sucre o sacarina? Amb sacarina. Encertat. Home, toc me còpies de tot. Escolta, les compres del mercat, el comerç de proximitat és molt important, no? Moltíssim. Doncs he fet un tema de les compres de proximitat aquí al mercat, què et sembla? A mi, perfecte, i així sempre si promovem el mercat i el comerç de Tarragona, endavant. Vols escoltar-lo? Vull escoltar-lo, ara. Sempre m'espantes, eh? Vinga. Hola, som-hi. Què t'ha semblat? Oh, m'ha encantat. Sí? Ja tenim el hit d'aquest estiu. Molt bé, almenys per la meva família. No? Perquè has vist els altres que ens han fet? Sí, però aquest m'ha encantat. Nosaltres superem, sí, sí, no? L'hem clavat, eh? L'hem clavat. Encara sí, no podem desvetllar quin tema és ni res, però què t'ha semblat? M'ha encantat. M'ha encantat i ja et dic. T'he vist ballant i tot, eh? Sí, sí, i això que estem a dilluns, que anava una mica adormida, doncs ja ens hem despertat del tot. Sí. Molt bé, doncs que la gent estigui molt atenta, no? I tant, que ens veuran a les Montsellens. En acció. Fem-hi, videoclip. Vinga, som-hi.